Per la nostra part, res més. S'acaba el repàs informatiu del Bon Dia i comença el temps per a l'anàlisi i la tertúlia de la mà de Xavi Carrau. És el Bon Dia Comunitat Valenciana, una nova aposta informativa d'esta casa. A partir d'avui ens acompanyen des de l'estudi 2 de Televisió Valenciana. Xavi Carrau, molt bon dia. Gràcies, Helena. Molt bon dia. Què tal? Com estan? La veritat és que teníem ja moltes ganes de saludar-los. Benvinguts a Bon Dia Comunitat Valenciana. 2 hores i mitja de televisió en directe amb un objectiu, l'actualitat i la proximitat. Estarem a Castelló, a València, a Alacant, a l'interior i a la costa, amb històries molt pròximes. Arnau Enlloc, Sònia Valiente, benvinguts. Com pròximes són, per exemple, els personatges que ens acostaràs este matí, Sònia. Així és, Xavi, ja ho pots dir, perquè amb nosaltres avui tindrem els personatges de l'Alqueria Blanca, en concret Dora i el guapíssim Diego. També el cap de guionistes, que ens podran oferir algunes claus de la novena temporada i també imatges en exclusiva d'aquest primer capítol. Així, Sònia, i entre les històries del dia avui parlarem de la primera entrada de bous i cavalls a Segorbe i també d'una moda perillosa, el balcòning, que ja s'ha cobrat la vida de 10 joves enguany. L'últim, ahir mateix, a Mallorca. Arnau, Sònia, ens vegem quasi uns minuts. Els demanarem també cada dia la seva opinió. Volem saber què pensen sobre qüestions que ens toquen a tots de ben a prop. Obrirem cada dia un debat així en Bon Dia Comunitat Valenciana. Avui ens preguntem si els nostres fills fan massa vacances. Sí, Xavi, 3 llargs mesos que són motiu d'alegria per als més menuts, però també mal de cap per a molts pares. Debatrem així a l'estudi i també demanarem l'opinió dels nostres espectadors. Fins més tard, Sílvia, obrirem també una finestra a internet. Volem saber què és tot el que oferís, el que amaga, també els perills que té la xarxa. Farem també tertúlia d'actualitat al voltant de les qüestions més polèmiques, candents i controvertides amb destacats periodistes de la nostra comunitat. Bon dia a tots, benvinguts. I també ens acompanyaran els protagonistes de la notícia, de la vida política i social del nostre país. I estarem, evidentment, també molt pendents de l'actualitat, minut a minut. Ens la contarà cada dia Carme Bor. Carme, molt bon dia, benvinguda. Bon dia, Xavi. A veure, avui estem molt pendents de ser alto el foc d'ETA i de les reaccions que continua provocant. Sí, perquè avui pràcticament tots els partits polítics analitzen i se comunicat d'ETA. L'alto el foc, anunciat per la banda, ha provocat de moment escepticisme en tots els sectors. El govern el veu insuficient i l'executiu basc diu que és ambigu i fraudulent. Des d'Irlanda del Nord, el representant del braç armat de l'IRA és l'únic que veu un compromís d'ETA amb la pau. I el professor Jesús Neira s'enfronta avui a un juí ràpid per conduir quan triplicava la taxa d'alcoholèmia permesa. Anava fent esses i va ser interceptat per un policia de paisà. Neira diu que anava davall els efectes d'un fàrmac. La sentència es coneixerà en 48 hores. Hi ha unanimitat política perquè deixa l'actual càrrec de president del Consell Assessor de l'Observatori Regional contra la Violència de Gènere. I també comença avui el primer juí al president de la patronal. Gerardo Díaz Ferrán ha de respondre per no abonar els salaris d'octubre i novembre als més de 300 treballadors d'Ailcomet quan l'empresa era seua. Després, la companyia, recordaran, es declarà en suspensió de pagaments. A partir d'avui, els locals d'oci del barri del Carme, a València, hauran de tancar abans. Entra en vigor la normativa que qualifica esta zona d'acústicament saturada. De 10 de la nit a 8 del matí només podran entrar al barri vehicles de residents. A més, les terrasses arrepleguen a la 1 de la matinada. I amb tot, la calor no para de pujar a la nostra comunitat. De nou, comencem la setmana en alerta per les altes temperatures. Les màximes d'avui seran semblants a les d'ahir o inclús pujaran un poc. Les més altes es situaran, atenció, al voltant dels 38 graus. El dia serà assolellat i calorós, amb pas de núvols alts i amb vent de migjorn i ponent. Estos són els principals titulars del dia, Xavi, que anirem actualitzant cada hora. Ens vegem a les 10. Per tant, arranca este primer Bon Dia Comunitat Valenciana de la temporada. Benvinguts a esta que és sa casa. Bé, com ens dèiem, cada matí a aquesta hora arrencarem el Bon Dia Comunitat Valenciana.
Lola Moltó, Àlex Gadea, gràcies per haver-nos acompanyat este matí. Així, en este matí estrena en el Bon Dia Comunitat Valenciana. Vosaltres estreneu temporada este diumenge arrossegant a milers d'espectadors d'esta terra. Més de mig milió de persones segueixen les aventures de l'Alqueria Blanca. Nosaltres tornarem demà amb altres aventures més reals també, històries de la vida, notícies del moment així en este Bon Dia Comunitat Valenciana. Ja saben, des d'avui, la seva nova casa, així en Canal 9, la televisió pública valenciana. Gràcies, un plaer, fins demà.